Doncs aquest centre el que farà és millorar la qualitat de vida dels nostres veïns, no només de les persones afectades per la malaltia de l'Alzheimer, sinó també dels seus familiars, ja que suposarà un respir, un suport a la, tasca, a la dura tasca que realitzen aquestes famílies dia a dia per tindre cura de, dels malalts, i per tant pensem que serà molt beneficiós per a la població en general.